Què passa, mites? Tot a lloc, benvinguts un dilluns més a un nou programa i saludem, com és habitual, els nostres companys. Hola, Adri. Hola, Marc, què tal? I hola, Sergi. Bon vespre, companys. Avui, nois, és dia de xorrades que ens trobem a YouTube. I, per tant, us portem una edició que ve sent especial i que es va repetint en el nostre canal. Us porto, nois, la Mòrbola One. Vamos! M'agrada. Grande! Tercera carrera del campionat. Sergi, la segona no va anar molt bé per tu. No, a l'equip rosa no vam anar gaire bé. Però bueno, tal com fica la meva samarreta, no ens rendim i aquí, com sempre, roses guanyarem. Més val, perquè ets el que va arribar 4 segons més tard que l'últim, no? No, les meves no van ni participar. I els que vaig escollir l'última hora van ser patètics. Vale. Sí, van ser aquests. Què passarà aquesta tercera carrera? No ens esperem més i li donem play al vídeo. I aquí veiem el circuit, nois. Quantes curves, mare de Déu. Sí, veieu les S's, que hi ha allà. Increïble. Molava. Tenia bona pinta. El circuit interessant, veiem aquí els equips a punt de... Ojo! Què és això? Ja segur que és pel de gel, Res nou, Ojo, els equips. Starting order. Atenció perquè Speedy pot ser que sigui la teva, Sergi? La meva surt en setena posició. Per fi per competir, home. Jo, el meu era blau i groc, sí que hi eren, Els he vist. Blau i groc. No sé aquí veiem, nois. Quines poden ser les curves, els punts clau de la partida? El T5, T8 i tal. Mira, aquesta blava és la meva. La blava, no? La blava i groga, sí. Perfecte, jo sóc els Orange, que anem a segona fila. Jo surto cinquè. Atenció per començar la carrera. Vamos, som-hi. Inicia el campionat. Molt bé la groga. Totes les càniques juntes. Van a les primeres S's. Sembla que Team BMW ha agafat una mica de distància. I no han sortit bé els nostres equips, no, nois? No, el meu va 8è. Els meus han passat a la desena posició. I l'únic que ha sortit bé sembla el BMW aquest, Marc. El BMW, però no és el meu, jo sóc els Orange, recordeu, jo estic a la desena posició i BMW que arriba primer a l'ascensor a la primera volta, 0,55 respecte a Team Snow i va creixent la diferència amb els altres. Atenció perquè ara sembla que s'ha juntat una mica Team Snow, intentarà adelantar, ja una mica s'ha quedat endarrere ara sembla la canica que persegueix a Team BMW, que és l'escuderia de cotxes, no? BMW, però en caniques. És que és una mica diferent, però sí. Tu, la meva és cinquena, poca broma. Ara sisena. Ara sisena. I tu, Sergi, te'n vas endarrere, Sí, perquè l'objectiu és quedar amb el número més alt, així guanyes més punts. En Sergi aposta per veure si és capaç de fer-ho pitjor que l'última cursa. Exacte. De moment, 12a posició. Volta ràpida ara de Team Y i la I. I segueix endavant BMW. Marca de cotxes. Hi ha una quan molt lenta, Team Momo! S'ha ficat segona de cop. Team Momo que sí que segon, guanyador de l'última carrera, no? I si recordeu. I aquesta zona d'aquí que estan passant ara, què és exactament? Us heu fixat? És com que derrapen més, poder? Hi ha com obstacles al mig o què? Pot ser, no? Jo crec que sí. Jo crec que hi ha alguna al mig que fa que vagin pels costats, però pels costats van força ràpid en aquella zona. Atenció, perquè està ficat per davant Team Momo, però ara hi ha una petita col·lisió. Ui, un avançament allà. No. Sembla que agafa... Ui, ja vaig 8, que bé. Som-hi, el blau, va, som-hi. Atenció, perquè està Team Momo amb la volta ràpida primer i ha agafat una mica d'avantatge, que és el que va fer l'última carrera, nois. És que aquesta canica deu ser més bona que les altres, perquè... Ojo, perquè ha perdut temps. Ojo, Team Spy, ojo, Team Spy a la curva, arriba l'ascensor en segona posició, està molt enganxat, 6 mil·lèsimes, com sortiran? Atenció, la curva, ui, quasi. Ara sí, l'ha avançat, Ha adelantat Team Spy, arriben a les S, s'agafa una mica de distància. El Team Spy aquest, que sembla que ha fet honor al seu nom i ha espiat la tàctica dels rivals, Sí, La meva està perdent posicions, ara. 8è, 9è i 10è estem, no? Tot igualat. La meva anava cinquena, vale, 6è, vale, va. Poc a poc. Remunta la canica a l'Adri i aquí veiem els 3 caniques en 10 mil·lèsimes de segon. Arranquen. Ha sortit molt bé Team BMW. Atenció perquè Team Momo s'ha quedat una mica enrere i arriben aquí a les corbes. Atenció com surten d'aquí, important perquè ve una recta molt llarga.
Passa Team Spy a Team Momo, intentarà perseguir ara Team BMW. Atenció a la recta, atenció perquè s'enganxa. Intenta fer aquí la curva, arribant a l'ascensor. Ojo que van molt junts. Superigualat, tot. Superigualat, 0,43. Després ja hi ha quasi 2 segons. I per cert, Marc, no vull dir res, però t'acabo d'avançar. M'acabes d'avançar. Toma, em sembla que la meva va quarta, eh? Ara, la classificació Cinquè, no surt, la mecànica de l'Adri. Atenció, Team Shock. Per què es diu Team Shock, Adri, la teva Estava per mecànica? davant, fins ara, eh? No s'ha actualitzat la taula, però jo l'he vista per davant, la blava de la Berta. És Que no, És que el no, que vas moment. cap enrere. La reacció és el tio. moment. Atenció perquè jo vaig desè. La Com un avançament meu, mare meva. Atenció perquè Team Spy segueix primer, ara amb 0,48, i ja hi ha bastanta distància amb Team Momo, tercer. Així que sembla que serà cosa de 2. Té pinta, això. Oh. Home, esperem que no, Bona dinàmica, aquí s'han fotut una hòstia. Però mira, 6è. Sisè, hi ha una Merda, baralla. has avançat, Sergi. Hi ha una baralla ara entre l'equip d'en Sergi, Team Raz i Team Shock. Quan veiem que Team Spy ha agafat distància i Sí. li està costant a Team BMW. El BMW que ja sabem que té molt bona velocitat, però a les curves no acaba d'anar bé. I en Però aquest encara circuit, falta molt, eh? Estem a la volta 9 tot just. Vull dir, encara poden Exacte. passar moltes coses. tot just un segon de diferència, és super poc. I el meu equip, tio, que s'està quedant endarrere. I farem la típica carrera de l'equip taronja, tio. Desè, novè, és com que mai fem res. Sortíem Encara- quarts. Doncs mira, Ara, aquí m'acaba ara anem d'avançar. junts, ara anem junts, no? Sí, tio, però és que, o sigui, fas una bona classificació, enganxats per a fer un bon temps, i després, en 2 curves ja tornem a estar desens, saps? Vull dir, indignació. No hi ha altra paraula. Mira, si m'acabes per de cert- passar, tio, com pot ser això? Bueno, Nois, pot ser que aquest circuit sigui el més llarg que hem vist fins ara? quan dura la volta? T'has No sé, fixat? però és que, vull dir, és que veig moltes voltes, moltes llargues... No sé, m'està agradant molt aquest circuit. Poques és- voltes. Sí, sí. És possible que sigui un dels més llargs, eh? A mi també m'està semblant una de les carreres més llargues. Atenció perquè Team Spy segueix, i atenció perquè ara arriben els perseguidors, atrapen a Team BMW, tant Team Momo com Team Stroll, intenten agafar el segon classificat de la carrera, com Molt podem igualat, veure, tot. 4 caniques en menys de 2 segons, seran capaços Com d'atrapar vaig desè, tio? a Team Spy. Aquesta és la pregunta. Veiem aquí com té una mica de distància l'equip dels espies, però no se sap perquè la Múrbola One pot passar de tot. I nois, els nostres pilots segueixen en tierra de nadie. Joder, amb les 9 aquesta, sempre que l'avancem ens torna a avançar de seguida. Team Sí, Snow, però és que que- frena molt tard, ja el coneixem. És el Valentino Rossi de les caniques. Sempre que Team Spy s'ha quedat una mica endarrere i Team BMW l'ha agafat. Atenció, 0,14. Carrera a 2, 3 voltes, som-hi. Atenció, Team BMW està enganxadíssim a Team Spy. Atenció, ho veiem a la imatge. Agafen les curves de la serp, agafen les curves de la mort. Ho aconseguirà Team BMW. Ho aconseguirà? No, sembla que s'ha quedat una mica endarrere aquí. Sí, Sembla que Team Spy fa bé les curves, no? Sempre surt una Sí, mica és el que se li d'avantatge. està donant millor. Atenció perquè arribaran aquí a la zona de l'ascensor. Faltarà ara 2 voltes, no? La 13 Molta i la 14. Sí, correcte. 1,14. Sembla que s'ha despertat Team Spy. Potser s'havia dormit una mica, no, nois? Sí. Jo crec que anaven tan sobrats que han dit, vinga, ens apropem una mica amb el de darrere i després tornem a estirar. Sí, s'ha allargat una Està mica guardant ara, pneumàtics per l'última volta. Atenció perquè Team Exacte. Stroll adelanta Team BMW i es llença a la persecució de Team Spy. Ho aconseguirà. Atenció a aquesta recta que és molt important amb els obstacles. La fa molt bé. Atenció ara quan arribin aquí, l'última volta és clau la part de l'ascensor. Sí. Lent, no? Molt complicat, molt complicat. L'hem molt vist lent complicat. aquí, Està lluny, 1,59. Ha de Ui, cometre... perquè l'Stroll li perilla la segona posició, eh? Sí, Ui, ui. ha de cometre un error Team Spy per perdre aquesta primera posició i de moment sembla que no serà així. I atenció perquè arribem a la zona de recta, d'obstacles, i sembla que té molt lligada la victòria, perquè atenció BMW, s'enganxa Team Stroll per la segona posició. Qui guanyarà? Qui farà la segona posició? No, sembla que serà Team Stroll, primer Team Spy, segon Team Stroll, tercer Team Yellow, i ara anem a mirar qui és el primer dels nostres. Des Team de la meva, com pot Orange, ser això? novè, Team novè, Team Shock, no, Team Shock, desè, i Ui, Team aquest sembla el meu de l'altre dia. Raz,
11è. No, perquè encara queda gent. I un altre. Amb 17 segons de diferència. Mare de Déu. Sembla ser que hi ha caniques que t'està costant segons quins circuits. I aquí veiem la classificació final de la carrera. I a veure si ara ens ensenyen la classificació general. Per primer de tot el podi, sona el xampan, sonen els himnes, corre el xampan. I ara veurem la classificació general. A veure com estem, nois, perquè jo realment no sé ni quants punts hem guanyat. Jo, Com jo estem. segur, el meu segur que estan supermalament. Perquè és que no entenc, ha anat tota la cursa 5è, 6è, tal, no sé què, i de cop acabem 9ens o 10ens. No sé què ha passat a les últimes 3 voltes, però sempre al final són uns resultats desastrosos. I no crec que al Mundial anem gaire bé, la veritat. Excepció a les files de l'equip de l'Adri. I tu, Sergi, com ho has vist això? Pues una altra decepció. Veníem amb ganes aquest circuit després de descansar la setmana anterior. Començàvem bé, hem arribat a anar a 5ens, però una altra vegada cap enrere. Haurem de canviar la carcassa, en l'equip rosa. Exacte. Ara vindran els testos de Malàsia, ara al febrer, les caniques es podran posar a prova. I aquí veiem la classificació. Team Crazy Cats, que sembla que són els que... Els meus són els Thunderbolt, que anàvem 11ens. I, bueno, una mica la classificació general. I res, nois, què us ha semblat? Què us sembla la mòrgola? Una mica com veieu aquesta competició? Us agrada? A mi em mola com a esport, per passar-m'ho bé i tot això, totes les carreres són fantàstiques, però sempre acabo amb aquest regust agredolç de boca, perquè el paper dels meus equips és bastant lamentable. Però mola. Tots els vídeos són entretinguts i hem passat molt bones estones. Sí, jo penso el mateix. M'agraden aquestes carreres i m'agradaria que el meu equip quedés millor, però bueno, mica en mica. Això és una carrera de fons i ja veureu com al final, al mínim una, ens l'endurem, l'equip rosa. Vinga. Així m'agrada. I res, espero que a tots vosaltres us estiguin agradant també. Realment a nosaltres ens passem molt bé fent-ho. I res, com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit. I ens veiem Al proper Al proper partit. Adéu! Adéu!